també una cosa que he pensat i penso que és molt important és que moltes vegades el tema de l'alopècia i la calvície es pensa que és un problema que majoritàriament afecta els homes i no és així. No. Realment la calvície i l'alopècia afecta potser no per igual però una proporció molt gran també a les dones. Sí. I des del punt de vista de la pressió estètica, que al final potser és el pitjor de tot això, a elles els afecta encara més. Home. Perquè al final veure la imatge d'un home calb és normal, vulguis o entra no, a normalitat. estem bastant acostumats, no? Però una dona calva és pràcticament algo inaudit, no? O amb clapes. Exacte, llavors al final, tot i que potser per número absolut és menor, a nivell d'importància o d'impacte en la salut mental de la persona penso que és bastant pitjor en el cas de les dones.